la segona seqüència és de llengua. La llengua i la cultura. Això mateix, llengua i cultura. I com ho feim? Potser podríem... Calla i deixa'ns pensar. I si llegim un poema? I si muntam un fogueró? Sempre que fem una festa a Mallorca acabem muntant un fogueró. És veritat, Sant Antoni, Sant Joan... I si fem una ballada de boleros? I hauríem d'afegir alguna llegenda i alguna referència de rondalles. I si ho ajuntam tot a veure què en surt? Pot estar bé. Jo no ho veig malament. A mi m'agrada la idea. Barrejar llengua, tradició i cultura a partir d'un fogueró. Pot funcionar. I donar en parlem cus i som-hi. Diuen que la vella dona va saltar entre les muntanyes, emposa pel braç assassí del seu marit. I, abans que hi pujàs al santuari de Lluc, culminació de la Serra de Tramuntana, la vella dona ja l'esperava dalt del cim, agenollada. Alguna divinitat havia alçat la Mare de Déu i l'havia salvada de Déu infinit. Ai, que la vella dona no és morta encara. Bé que l'ha vist el marit agenollada. Per dins les clores primeres, just a temps d'alba. La va sorprendre que feia l'ullet als àngels. Ai, ai, que la vella dona no és morta encara. En un bon fogueró no hi pot mancar el porquín. Exacte. A Mallorca, la matança del porc és una tradició ben arrelada. Sobrassada, llangonissa, camellot, botifarrons, llom... Se'n fa de boca aigua. Això, ara què hi pens? Saps qui era un gran admirador de tots aquests productes? I de mossèn Alcover. Mossèn Alcover? Sí, el de les rondalles mallorquines. Ah, sí. Diuen que era un gran admirador de la nostra cultura popular, a part de la nostra gastronomia, i que va fer un gran esforç per conservar aquell llegat. I tant. Abans de mossèn Alcover, les rondalles formaven part de l'anomenada literatura de tradició oral. Però ell ens les va deixar per escrit. Va fer una feina de recopilació excel·lent. En Joanet de la Gerra, la filla de Sol i de la Lluna, Nestaldó... I moltes més. Ei, què fan aquells? On ho veus? Estan fent ximbomba. Ximbombes! La ximbomba ja no sona ni sonarà. També hi ha guitarrons i tamborinos. Xeremies, els instruments bàsics del nostre folklore. Au, idò, ja podem fer una ballada de boleres, no ho trobes? I al voltant de fogueró, com Déu mana. Els boleros són la dansa típica de Mallorca. Hi ha tota una litúrgia ancestral amb el ball dels boleros, que comença pel vestit de ballador i de balladora. Generació rere generació, molts de joves de Mallorca han continuat, continuen i continuaran amb aquesta tradició. I per molts d'anys. Uep, això és un trompó. I és clar que és un trompó, pebre, tomàtiga i ceba. Amb una mica d'oli d'oliva i de sal. I de vinagre. Dieta mediterrània. 100% natural. Ei, això comença a estar a punt. Jo crec que és ben hora de començar a torrar. Bon profit! No havíem dit que ficaríem un poema a la nostra seqüència? Un poema? És veritat. Però quin? N'hi ha tants? Com el pantet de l'ànima dormenta flotava el verb melodiós. Més ara, el l'illa diu quelcom que ja retorna del secular encantament i munten generacions que una cloronovella duen als ulls. La joventut és nostra. La llengua, ella l'ha fet, el gran prodigi. Del pot de germanor vol una espurna. L'espurna ha pres.